L'acompanyament amb empreses en canvi generacional i que necessiten dotar-se d'eines i recursos per capacitar a les noves generacions a fer el salt competitiu a l'empresa, crec que aquest acompanyament és molt vàlid i molt necessari. A Illa, estar en el programa ens ha servit molt perquè estàvem en un punt de canvi generacional. Tenir un suport d'una persona externa que té una visió de moltes empreses diferents ens ha ajudat a tenir una mirada més global. Si sou una petita o mitjana empresa d'Osona i penseu que aquest programa pot ajudar-vos a millorar la gestió i treballar competències gerencials, contacteu-nos sense compromís i us explicarem amb més detall com formar part del Gerència Part-Time.